L'Ajuntament de Silla, un d'aquests ajuntaments sempre preocupats per la seva població. Una de les seues últimes actuacions ha estat en el polígon industrial L'Alteró, un polígon molt important per a la localitat. Anem a saber quines són aquestes millores d'infraestructures del polígon de la mà del seu alcalde, Vicente Zaragoza. Vicente, bon dia. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies per vindre. El polígon industrial L'Alteró, un polígon molt important per a la localitat i també importants aquestes millores. Sí, la veritat és que la població de Silla té exactament 11 polígons industrials al voltant d'un milió de metres quadrats i entre ells una de les més importants és l'Alteró, conforme estaves dient tu, eh, de 546 empreses al voltant de 100, de 100 llargues estan allí i la veritat és que en aquesta xuta de l'IbaCE, perquè tots els anys l'Ivace ens ha donat xutes, anat a parar allà a l'Alteró. El que hem fet ha sigut millorar les vials, que no pot ser d'altra manera, perquè el camí, els camins al pas de, dels trailers doncs es desfan i n'hi ha que millorar l'asfaltat. També un poc de xardineria i eh, senyalítica, tant horitzontal com vertical. I això és l'actuació que hem fet per un valor aproximadament d uns 150.000 euros. Mm. Suposa que el polígon industrial de l'Alteró alberga no, a moltíssima població de silla. Sí, clar que sí. N Hi ha un estudi fet que al voltant del 57% és, eh, són treballadors de silla, el que treballen al nostre territori, i sí que és de veres que quan més, quan més empreses vinguin a una població més rica a creixen població, i per això estem més alcaldes, per a crear aquests bons punts per a que vinguin els empresaris a ficar a silla les seues empreses. Quines serien, en quines actuacions pensarà l'Ajuntament? Les actuacions són, són infinites, no acabaries mai, perquè és de veres que els polígons industrials començaran a al voltant dels anys 60-70 i és de veres que ja tenen tots al voltant de 50 anys i necessiten tots una gran reforma però, clar, eh, com no pot ser d'altra manera, els diners d'un ajuntament són com en una casa, no? Es fan falta veure moltes coses i pots anar destinant de vegades un 10%, un 5% del pressupost, molt poquet per als polígonos, però ens fan falta molta ajuda i gràcies a l'IVACE, a l'ajuda que és dona Conselleria, pues sempre podem fer alguna cosa en algun lloc o un altre. Però torno a repetir i, i em a la meva culpa, fan falta moltíssims diners encara per a poder modernitzar i ficar els polígons industrials de la població de Silla Aún corresponde, pero bueno, a poquito ir enfrente. Gracias Vicente. Muchísimas gracias al tres. El polígono industrial la alteró de silla que ya disfruta dices millones en infraestructuras.